Hola, em dic Albert Delgado i aquestes són les tres raons per les que vaig estudiar Ciències Ambientals i Geologia a l'Autònoma. La primera és pel fet que sigui una oferta de doble grau, és molt bona perquè t'ajuda a fer dues carreres en un espai menor que són només 5 anys. La segona és el fet de que aquestes carreres siguin unes carreres de bota, que se'n diu, hi ha moltes sortides de camp, les quals ajuden molt a assolir el coneixement. I finalment, per al fet perquè volia estudiar una carrera que m'ajudés a entendre com funciona el nostre planeta Terra, i aquesta carrera em va semblar molt adequada.